Sí, bueno, en primer lloc, moltes gràcies i per supòs, no, ja ho he dit en el meu Parlament, el que anem a fer és parlar en tots els grups, no estem en majoria i per tant, quan un no està en majoria no pot actuar com si estigués en majoria. I el que farem és parlar en tots els grups per a conformar un govern sòlid, que és el que necessita la Diputació i sobretot el que necessiten els nostres pobles. No, la Vall ens uneix, la veritat que ha tingut el que ha sigut el que més ha suportat tota la pressió, no? Al final parlarem en ells, no? Igual que veiem que parlarem tots els grups i el que sí que estem contents és que han complit la seva paraula. Estiguerem parlant, ells en un moment ens digueren que per línies roges que ells mateixa marcaren no podien votar-nos la investidura, tampoc volien fer-ho al grup socialista i per tant es votarien a si mateix. I al votar-se a si mateix com a grup, no? Que té més número de diputats, hem aconseguit ser elegits en la Diputació. No ho sabem encara, el que farem... Òbviament, el que farem és parlar en la Vall ens uneix, com no pot ser d'una altra forma. Si avui estem així, és en els vots a favor de Vox, però també hem de ser conscients, no? que votar-se així mateix ha sigut també el que ha possibilitat que estiguem avui en la presidència. Per tant, òbviament, que m'assentaré a parlar amb Natàlia Inguís per a oferir-li, no? que formi part d'aquest govern, perquè, com dia, tinguem que fer un govern estable i perquè ningú més que ells se mereixen estar en aquesta Diputació.